Vaig acceptar aquesta invitació amb la il·lusió de pensar que us puc encomanar la passió per la literatura. Si un de vosaltres, que no és gaire lector, després d'aquesta xerrada té algun interès per agafar un llibre i obrir-lo, jo em donaré per satisfeta. Si un de vosaltres decideix estudiar filologia catalana perquè té interès per la llengua, també em donaré per satisfeta. I si un de vosaltres decideix que li agradaria ser escriptor, doncs llavors ja seria festa major, diguéssim. Però aquest és el motiu pel qual sóc aquí. Ho intentaré explicar-vos com he arribat jo a ser escriptora. Que, ja ho sabeu, cada escriptor i cada escriptora és un món i una biografia i, per tant, la meva és exclusivament meva i no vol dir que sigui una orientació per com arribar a ser escriptora, perquè jo tinc una edat o dues i, per tant, ara hi ha altres maneres d'enfocar-ho. Però jo us explico una mica com ho vaig fer jo. Jo, efectivament, la meitat de la meva vida professional la vaig dedicar al periodisme, a la informació, treballant a Catalunya Ràdio, com a redactora d'informatius primer i com a guionista després. Però, mentrestant, a veure, jo havia estudiat la carrera de periodisme perquè en el moment que jo vaig accedir a la universitat no hi havia cap carrera de les moltes que hi ha ara, començant per estudis literaris i altres, que em poguessin adreçar més al món de la literatura. Llavors jo només tenia dues opcions, o estudiar filologia catalana, per la meva intenció llunyana, que era ser escriptora, o filologia catalana o periodisme, que almenys em permetia de treballar la llengua i de comunicar-me, que al final tot va per allà mateix. Jo filologia catalana no la vaig voler estudiar perquè sóc germana i filla d'ensenyants i tenia molt clar que l'ensenyament a mi no m'interessava. Està malament que ho digui aquí amb tant de professor, però bueno, és veritat, no m'agradava. Aleshores, ho he trobat a faltar molt, us he de dir. Després, quan m'he dedicat a escriure, he pensat que haver estudiat filologia catalana m'hauria ajudat molt en l'aprofundiment del coneixement de la llengua. Però bé, les coses van anar d'aquesta manera, vaig decidir estudiar periodisme, m'ho vaig passar molt bé, em vaig divertir moltíssim en els primers anys del periodisme. Sabeu qui era el president Pujol? No, és que clar, jo no em situo i ara penso que igual no sabeu qui era. Doncs jo, durant uns anys, vaig acompanyar el president Pujol en els viatges que feia, jo i altres periodistes, I, clar, això em va permetre conèixer països que no hagués conegut i conèixer molta gent interessant i va ser molt divertit. Després vaig fer de guionista pel programa que feia en Josep Cuní a Catalunya Ràdio, que tot i la mala fama que té en Josep Cuní com a jefe, doncs per mi va ser com si hagués fet un màster però cobrant en lloc de pagar, perquè vaig aprendre cada dia i li agraeixo molt. Però, mentrestant, jo tenia un rau-rau que em deia que jo no estava fent exactament el que volia fer. Jo anava publicant, però molt de tant en tant. I a sobre, quan sortia una novel·la, una obra meva, no m'hi podia dedicar a fer la promoció, que se'n diu, no? Què vol dir això? Que jo escrivia una novel·la durant 3 anys, per exemple, o 4, la novel·la es publicava, com que jo no podia dedicar-me a fer promoció ni res, doncs la novel·la estava una setmana, 2, a l'aparador de la llibreria i després la posaven al prestatge i no se'n parlava més, no? I això em suposava un desgast perquè no compensava el sacrifici que jo feia per escriure, perquè mentrestant havia tingut fills i tot això, amb el retorn que tenia. Llavors, quan vaig fer 40 anys, vaig començar a plantejar-me que realment hauria d'intentar ser escriptora d'una manera professional, perquè veia que se m'estava passant la vida, jo no ho havia intentat i volia provar-ho. I llavors va passar una cosa molt curiosa, que és que jo li explicava tot això a la meva editora i li deia és que estic insatisfeta perquè he de cuidar els nens, he de treballar a la ràdio, però jo vull escriure, no tinc temps per res, i llavors ella em va dir, ella estava en unes circumstàncies semblants, tenia la mateixa edat, i llavors ella em va dir, i per què no escrius una novel·la explicant això, però amb to de comèdia? I jo li vaig dir, jo no he escrit mai amb to de comèdia, perquè tot el que havia escrit abans era... Jo l'humor no el tocava, el toca el meu germà, com potser sabeu, però jo no. I llavors, vaig dir, ho provaré.
i vaig escriure una novel·la, m'ho vaig passar bomba escrivint-la, que es va dir 39 més 1, que tu l'has citada, i aquella novel·la va tenir l'encert de connectar amb tota una generació de dones que estaven exactament vivint el que l'editora i jo vivíem, no? Dones angoixades perquè quan estaven a la feina volien estar amb els fills, quan estaven amb els fills volien estar a la feina, no arribaven enlloc, i això de riure's una mica de la situació potser va fer que moltes que ho vivien amb angoixa van aconseguir viure amb una mica més de sentit de l'humor, no? Llavors aquesta novel·la va tenir molt d'èxit i jo vaig considerar que era el moment de fer el salt. Amb la complicitat del meu home doncs vaig decidir deixar Catalunya Ràdio, que en aquell moment era un salt una mica al buit, no? Perquè jo tenia plaça, m'hi hagués pogut jubilar, diguéssim, i un bon sou i 2 pagues dobles, etc. Vaig deixar tot això i vaig intentar guanyar-me la vida amb l'escriptura. Sempre amb un peu als mitjans de comunicació, fent col·laboracions a l'Ara, per exemple, ara cada dissabte estic a la contra de l'Ara, col·laboracions amb el programa d'en Marc Giró de RAC1, que faig recomanacions de lectures, he estat a TV3, he anat fent, que d'una banda això m'ajudava perquè no perdia el contacte amb els mitjans, que a mi no m'agradava, i d'altra banda em permetia guanyar-me una mica la vida, perquè amb la literatura no és fàcil, això sí que us adverteixo si hi ha algú que vol dedicar-s'hi. No és gens fàcil, però es pot aconseguir. Jo ara visc bàsicament de la literatura, ara és al revés, aquestes col·laboracions són el complement al que guanyo amb la literatura. Com en Ramon? Sí. Com en Ramon ha explicat, aquest llibre és l'últim que he publicat i és el primer que no és novel·la ni és assaig, sinó que és allò que ara s'anomena autoficció. Què vol dir? Parlar una mica de tu mateix, dels teus records, de la teva vida. Us explicaré com va anar. Aquests llibres tan petits i tan monos, jo el trobo moníssim, forma part d'una col·lecció que es diu La Joie de Vivre, que la meva amiga i editora Esther Pujol va engegar al grup Gran Enciclopèdia Catalana, que és on és ara. I simplement ella truca amb un escriptor o una escriptora i li diu: pensa una cosa que et faci feliç i escriu 100 pàgines, ja veieu que és molt curtet, 100 pàgines sobre això. Llavors, doncs, en Fonolleres va parlar dels cafès de Roma, en Rafael Nadal va parlar de les illes del Mediterrani, l'Albert Tom va parlar de quan se'n va anar 3 mesos a França a estudiar francès, i l'Esther em deia, va, pensa alguna cosa. Jo anava rumiant, i al final la vaig trucar i li vaig dir: Esther, és impossible que jo triï una sola cosa que em fa feliç, perquè em fan feliç moltes coses, gràcies a Déu. I em va dir, vale, doncs escriu això. I per tant, aquell llibre és un recull de les coses que em fan feliç. És veritat que jo no tenia pensat que això em portés tant a mirar cap enrere i a la infància. Però de fet és lògic, no? Perquè si jo penso coses que em fan feliç a la meva vida, com per exemple la música, doncs penso, a veure, quan em va començar a agradar la música i per què, no? O els llibres, o el lloc d'estiueig, o tantes altres coses. I per tant, realment hi ha molts records d'infantesa, però també s'hi parla molt de llibres i d'escriure. Per tant, si us sembla bé, jo llegiré alguns fragments d'aquest llibre que ens ajudaran, crec jo, a entendre com em vaig fer escriptora. Si us sembla bé, A veure, comencem amb una escena d'adolescència, perquè vosaltres sou adolescents, no? Encara? Sí? Molt bé, molt bé. Una escena d'adolescència. Jo devia tenir 13 anys i encara devorava els llibres d'Enid Blyton. Algú sap qui és Enid Blyton? Ningú. Ah, sí, volia dir dels més jovenets. Mira, Enid Blyton era una escriptora anglesa que durant els anys 50-60 va escriure una pila de llibres per nanos, per preadolescents, diguéssim, que van tenir un èxit impressionant i es van traduir a tots els idiomes i va llegir moltíssima gent. Aquests llibres eren o sobre una colla d'amics que es deien els 5, o sobre els internats anglesos, sí? Us sona això dels 5? Molt bé. O els 7 secrets, o els internats anglesos on estudiaven els nanos. Doncs jo em vaig fer lectora gràcies a l'Enid Blyton i per tant li vull reconèixer. I tornem-hi. Jo devia tenir 13 anys i encara devorava els llibres d'Enid Blyton.
Tingueu pietat de mi, érem a començament dels 70 i les noies d'aquesta edat, sobretot les que anaven a un col·legi de monges, com és el cas, érem tan innocents que algunes encara jugàvem a nines. Jo no hi jugava perquè mai em va agradar gaire. Des de feia ja uns quants anys, la meva veritable passió era la lectura. Aprofitava totes les estones lliures per llegir, sobretot a les llargues tardes d'estiu, estirada al llit de boca terrosa, el cap recolzat a les mans, un costum que he pagat d'adulta en les meves cervicals. Llegia també a les nits, quan els pares ja m'havien fet anar al llit i m'havien apagat el llum amb un bona nit afectuós, l'un o l'altre, de vegades l'un darrere l'altre. Cada nit seguia el mateix ritual i ara al·lucinareu. Em posava el pijama, m'enfilava al llit, em posava de genolls per fer un petó a la Mare de Déu de fusta que tenia penjada a la paret. És que, clar, us deu sonar... Bueno. Damunt del llit de la meva germana n'hi havia una altra de semblant. La seva era rossa i la meva era morena. Després els pares tancaven els llums i jo resava 3 Pare Nostres. Un per l'avi Quim, que era mort, un per l'avi Antonio, que també era mort, i un tercer per demanar que em vingués la regla, perquè jo tenia 14 anys ja i era l'única de la meva classe que no tenia la regla. Llavors això em feia patir molt, es veu. Si hagués sabut el que passava no hagués resat tant, però bueno. La majoria de les nenes de la meva classe ja la tenien i jo em delia per poder parlar de compreses i dolors al baix ventre en lloc de quedar-me callada i sentir-me marginada quan parlaven d'aquest tema. A més, havia sentit a dir que si no em venia la regla no podria tenir fills. No recordo que això fos el que més m'amoïnés, però. Un cop resada, agafava un alot que guardava en un amagatall, em tapava cap i tot amb els llençols i la manta i llegia. La meva germana gran mai no deia res. No sé si s'adormia de seguida o feia els ulls grossos davant de la meva trapelleria. Però la lectura d'amagatotis a la nit no era l'única ni segurament la pitjor infracció que cometia. Sovint llegia els llibres de l'Enid Blyton, que em tenien absolutament enganxada, alhora que suposadament havia de destinar a fer els deures o a estudiar. Tancada a la meva habitació, asseguda a la taula d'estudi, obria el llibre de geografia o allò que es va posar de moda a l'EGB que en dèiem fitxes, i a dins hi posava Tercer grado en Torres de Malori. He de dir que jo llegia l'Enid Blyton en castellà perquè no estava traduïda al català en aquell moment. En un tres i no res em traslladava de la grisa Badalona dels anys 70 a la costa de Cornualla, al sud d'Anglaterra. I en una d'aquestes estava quan es va obrir la porta de l'habitació i va entrar la meva mare. La meva mare era professora de literatura i poeta i una dona de caràcter. M'imagino que ara moltes mares i pares que em llegeixin sospirarien per veure els seus fills llegir com ho feia jo. Però la meva mare m'havia renyat desenes de vegades per llegir novel·les quan hauria d'haver estat estudiant. Així que aquell dia, que devia estar especialment de mal humor, sense dir-me ni una paraula, va anar directe a la finestra de la meva habitació, la va obrir i va començar a llançar a l'exterior els llibres de Los Cinco, Santa Clara i tot el que va anar trobant. Encara vam tenir sort que la finestra donava una mena de celobert amb un tauladet d'uralita i els vaig poder recuperar. Va ser una escena memorable. En fi, no vulgueu tenir una mare com la meva, perquè ja ho veieu que era una dona de caràcter, però realment jo vaig ser un estudiant mediocre, per dir-ho així. Aprovava sempre, però tenia unes notes discretes. Ella era molt exigent, trobava que havia d'estudiar més, i és veritat que la meva principal distracció era la literatura. Abans de continuar, m'agradaria saber quants de vosaltres llegiu, no sé, 3 o 4 llibres l'any? Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. I més? També Déu-n'hi-do. Algú gosa aixecar la mà per dir que no llegeix mai? Molt bé, valents. Molt bé, valents. Aquests són els que més m'interesseu. Vinga, continuem. Us explico la meva primera temptativa com a escriptora. Per aquella època vaig fer la meva primera temptativa com a escriptora. En una llibreta d'espiral, de fulls quadriculats, vaig començar a escriure una novel·la titulada Vuelven los ingleses. Escrivia en castellà, sobretot perquè el 95% del que jo llegia era en aquesta llengua i havia estudiat l'EGB en castellà. I l'havia titulada així, Vuelven los ingleses, pel simple motiu que em proporcionava l'excusa per fer-hi sortir personatges que es deien Mike o Sally, com a les novel·les de l'Enid Blyton, que jo devorava. La història començava quan la nena protagonista rebia la notícia que els amics anglesos que havia conegut l'estiu anterior tornaven per veure-la. Vaig escriure'n 10 o 12 pàgines. Us he volgut llegir aquest fragment perquè trobo que és important
que tingueu en compte que la primera vegada que us poseu a escriure no us sortirà una novel·la, perquè fer una novel·la és molt difícil. Per tant, com bé deia en Ramon, jo, per exemple, vaig començar escrivint narracions breus, que és un gènere molt més assequible per raons òbvies, no? I d'altra banda, volia dir-vos que no us desanimeu si intenteu escriure i efectivament feu només 10 o 12 pàgines, perquè jo entenc que la constància és molt difícil. Jo ja sé que això no s'estila, però jo recomano molt a algú que vulgui escriure en el futur que simplement escrigui un diari, que ja és molt, diguéssim, no? Si un o dos cops a la setmana agafeu l'hàbit d'escriure el que us ha passat durant el dia o el que sentiu o el que imagineu, doncs això ja és una pràctica per escriure. L'important és que si teniu ganes d'escriure, ho feu, però que no sigueu massa ambiciosos, perquè després ens enduem alguns disgustos, diguéssim, no? Però vaja, ja veieu, la meva primera novel·la, 10 pàgines, o sigui que... A veure, què més? Sí, jo crec que per escriure jo tinc de manera natural dos talents o dos dons que m'han ajudat moltíssim. Que un és la facilitat per comunicar, que això jo crec que es té o no es té. A veure, es pot aprendre, però en general hi ha gent que comunica millor. I una gran imaginació. I això són dues potes que han sostingut la meva literatura, gràcies a Déu, perquè jo us ho torno a dir, soc autodidacta i per tant no sé com ho hauria fet d'altra manera. Us explico, us llegeixo un fragment que demostra la meva capacitat per fabular o mentir quan era petita. Jo deia moltes mentides quan era petita. Segons m'expliquen, perquè tampoc me'n recordo gaire. Eren mentides sense mala intenció, dites pel gust d'imaginar o guarnir fets que podien tenir o no una base real. Vull creure que aquell dir mentides era ja una petita llavor de la meva vocació per explicar històries, per fer literatura. De la primera infància, els pares sempre m'havien explicat 2 exemples d'aquesta tendència meva, que jo no recordo, els sé perquè me'ls han explicat. Sembla que a casa feia servir la fantasia per esquivar el caràcter autoritari de la meva mare. Vaig inventar una casa, la Casa Verda, on podia refugiar-me quan anaven maldades. Quan em renyaven, castigaven o em veia raconada per confessar alguna malifeta, jo em posava estupenda i deia, me n'aniré a la Casa Verda. O bé amenaçava, li diré a la mare de la Casa Verda, perquè es veu que en aquest refugi inventat hi tenia tota una família paral·lela. De vegades, quan em pregunten per què escric, penso que la Casa Verda ho explica molt bé. Quan la realitat no m'acaba d'agradar, la millor manera de fugir-ne és crear-ne una altra. Després d'aquesta primera demostració de la capacitat d'inventiva, vaig fer-ne una altra força més elaborada. Encara era molt petita i jo no en recordo gairebé res, però la família em prenen el pèl encara ara amb l'episodi que van protagonitzar la meva amiga, que es deia, atenció, Merceditas, i jo. La Merceditas era filla d'uns amics dels meus pares i era una nena molt ingènua, a la qual jo vaig convertir en el blanc de les meves fabulacions. Un any, per Reis, totes dues vam demanar una disfressa de fada. Uns dies després, la mare de la Merceditas va trucar a la meva, molt angoixada, per dir-li que la nena no parava de plorar perquè la vareta màgica del seu vestit no funcionava i es veu que jo l'havia convençuda que la meva sí. Un altre dia, que érem en una casa on hi havia un pou, jo li deia a la Merceditas que quan m'hi abocava hi veia el dimoni. Ella, pobreta, molt espantada, ho va dir als seus pares. Els pares li van preguntar, però tu també l'has vist, el dimoni? I la Merceditas va admetre que no, però va afegir, parlava en castellà, però és que Sílvia ve más. I és una frase que a casa meva, els meus germans, encara fan servir quan tinc tendència a l'exageració o inflo alguna anècdota. Jo crec que la imaginació, la capacitat de fabular, és una eina imprescindible per escriure ficció. Una altra cosa és si voleu escriure assaig o voleu escriure... Bueno, en la poesia també, però sobretot per escriure novel·les doncs és important i per tant també es tracta una mica d'exercitar-la i sobretot, per descomptat, de llegir per fer que aquesta capacitat de fabulació se us encomani. Jo penso que en el meu cas, jo tinc una herència que m'afavoreix, que és que la meva mare
també era escriptora, era bàsicament poeta, però també va escriure novel·la i narracions. Però també crec que la meva àvia paterna, que era una dona absolutament humil, que no havia estudiat res, quan es posava a explicar-me contes tenia una capacitat de fabular immensa. Llavors, jo recordo que ella anava inventant el conte a mesura que l'explicava i jo li deia, no acabis encara, no acabis, i ella vinga a explicar el conte, no? I potser també em ve d'aquesta branca, perquè trobo que això de la imaginació és realment molt important. Hi ha un capítol d'aquest llibre, de l'alegria de viure, que es diu Els llibres. I diu així: torno de la llibreria. A la bossa hi duc 4 novel·les que he triat amb l'ajuda de la llibretera. Arribo a casa i em poso roba còmoda, uns pantalons de xandall, una samarreta vella, un jersei gruixut que ja no duc per sortir al carrer, però que m'agrada molt i és d'una llana suau. M'assec al llit i tanco la porta de l'habitació. És un moment que vol intimitat i silenci. Obro la bossa i deixo els llibres damunt del llit, al meu costat, o l'un damunt de l'altre, en una pila. Agafo el de capdamunt. La coberta és dura i llisa i passo la mà per sobre, acaronant-lo. L'obro pel mig i me l'acosto al rostre, l'oloro. Després el giro i llegeixo el text de la contra que me n'avança el contingut. El torno a girar i l'obro per la primera pàgina. Llegeixo la dedicatòria i una citació d'un autor clàssic. Passo la pàgina i llegeixo la primera frase. El deixo al costat i agafo el següent. Repeteixo el ritual, l'olor, la contra, la primera frase. Faig el mateix amb els altres. Ara els tinc tots damunt del cobrellit com una estesa de temptacions. Tinc un moment de dubte, no sé per quin començar. En descarto 2 i torno a agafar el primer que he mirat. Potser sí, començaré per aquest. Apilo els altres 3 a la tauleta de nit. Vaig a preparar-me un cafè i torno a l'habitació. Agafo la novel·la escollida i començo. És un viatge, una aventura, un món nou que m'espera perquè m'hi submergeixi. Per un breu moment penso en totes les persones que no llegeixen mai. O sigui, aquest sector d'aquí, que són els que han aixecat la mà. Jo no us vull convèncer de res, bueno, sí, m'agradaria, però vull dir que cadascú faci el que vulgui. Però m'agradaria molt. Jo sé que hi ha ara moltes alternatives per divertir-se i per distreure's. A la meva edat hi havia 2 canals de televisió i els llibres. I vosaltres ara teniu les sèries, teniu els jocs d'ordinador, la Play, no sé què, no sé quantos. I em sembla bé, Però voldria que entenguéssiu que llegir és veritat que requereix una mica més d'esforç que veure una sèrie, però en realitat és el mateix, pràcticament. Una sèrie ens explica una història i un llibre, una novel·la, també ens explica una història. És veritat, insisteixo, que requereix una mica més d'esforç, de concentració, de tenacitat, però té una virtut que no tenen les sèries, que és que els personatges de la novel·la tu els hi pots posar la cara que vulguis, te'ls pots imaginar com vulguis, el poble on viuen te'l pots imaginar, mentre que a la sèrie t'ho donen tot fet, que no està malament. Jo sóc una gran consumidora de sèries, però voldria que entenguéssiu que la lectura us pot portar a conèixer mons que no podríeu imaginar i que hi heu de buscar, sobretot i fonamentalment, el plaer. Jo ja ho sé que després els llibres ens aporten coneixement, ens fan reflexionar, moltes altres coses, però jo crec que la primera connexió amb la lectura ha de venir a través del plaer. I per tant, jo vaig començar amb la nit Blyton i els meus fills van començar amb Harry Potter, que no és alta literatura cap de les dues coses, però ens van convertir en lectors. Vam entendre que llegint ens ho podíem passar bé. I jo crec que aquest és el secret. O sigui que si un de vosaltres ho intentés em faríeu molt feliç. Què més? Aquí. Aquí us explico més o menys com ha anat aquest procés d'arribar a poder considerar-me escriptora, que és una paraula que fa molt poc temps que faig servir, aplicant-me a mi mateixa, perquè em feia un respecte impressionant. Però vaja, ara ja em sembla, amb 15 novel·les igual puc, no? A veure, es diu, el capítol es titula Propietària del meu temps. Diu, em llevo, ha plogut tota la nit i quan surto al balcó veig que la ciutat encara està xopa. Em prenc el cafè amb llet, assaborint-lo i mentrestant una idea es va obrint camí entre la boirina de la son. És possible que sigui tan afortunada? Vaig començar a treballar quan feia tercer de la carrera de periodisme. Encetàvem la dècada dels 80 i arreu del país els ajuntaments democràtics es disposaven a fer néixer i créixer mitjans de comunicació local.
A Badalona, on jo vivia, un grup de joves i engrescats periodistes vam fundar Ràdio Ciutat de Badalona. Va ser una experiència absolutament enlluernadora que em va permetre aprendre tot el que no havia après a la facultat, mentre em divertia i coneixia la ciutat que m'havia acollit. Van ser uns anys bojos i intensos dels quals guardo un gratíssim record. 6 o 7 anys després vaig aprofitar l'oportunitat d'entrar a formar part de la redacció d'informatius de Catalunya Ràdio. Tot això m'ho salto perquè ja us ho he explicat abans. M'ho vaig passar bé, vaig aprendre moltíssimes coses, vaig conèixer companys i que són encara amics, però després de fer 40 anys, com us deia, vaig decidir que havia d'intentar dedicar-me a la literatura. De vegades, quan em llevo al matí, encara em pregunto si és possible que pugui dedicar el dia a fer allò que més m'agrada. Em sento absolutament privilegiada i encara més, em sento lliure. Després de molts anys subjecte a horaris establerts, ara puc fer i desfer en la meva agenda, puc organitzar-me la jornada segons les meves necessitats i els meus desitjos, i això és un luxe que no es paga amb diners. I de tant en tant encara em passa que sento un petit malestar, un lleuger sentiment de culpa, perquè tinc una sensació similar a fer campana, com si m'estigués saltant alguna obligació, fent una cosa mal feta. I això és perquè l'escriure mai serà per mi una obligació, ni la meva feina, continua sent la meva passió, tot i que us he de dir que per publicar 15 novel·les és impossible fer allò de dir quan estigui inspirada escriuré. No. Jo, des que vaig deixar Catalunya Ràdio, a les 9 del matí, després d'haver anat a caminar a vora el mar una hora, em assec davant de l'ordinador i no m'aixeco fins a les 3 de la tarda. I si no estic inspirada, és igual. Em dedico a buscar documentació, o em dedico a fer fitxes dels personatges, o em dedico a revisar el que he escrit el dia abans. I moltes vegades, us he de dir, em penso que no estic inspirada, però escric una primera frase i és com si es tirés un fil i d'allà van sortint... Clar, jo la novel·la la tinc al cap, òbviament, per tant, escrius la primera frase i moltes vegades m'he trobat que vaig estirant el fil i Déu-n'hi-do, i escric un parell o 3 de pàgines, tampoc no més. Per tant, només em queda explicar-vos, si esteu molt cansats, estic acabant, explicar-vos quina mena d'escriptora soc. En Ramon ho ha avançat una mica, però jo ho explico així en aquest llibre. De totes les coses que em fan feliç, la més rellevant, la més substantiva, la que em fa ser la persona que soc, és escriure. Tot i que m'ho pregunten molt sovint, encara no he sabut explicar quan vaig saber que escriure era el que jo volia fer. Puc remuntar-me als meus 10 o 12 anys, quan escrivia aquella novel·la imitant l'Enid Blyton. Suposo que en aquell joc infantil ja hi havia la llavor de la meva vocació d'escriptora, però, esclar, podia no haver anat a més, podia no ser res més que una anècdota d'infància. Quan era adolescent, potser tenia 17 anys, i la meva mare ja m'havia fet canviar Torres de Malori per lectures una mica més consistents, vaig escriure un conte que es titulava D'ara en endavant, sobre una noia enamorada que perdia el seu estimat en un accident. Crec que aquell conte va ser la primera provatura més o menys seriosa de ser una narradora. Després d'aquell van venir més contes i, acabats de fer els 20 anys, vaig decidir presentar un relat al Premi Recull de Blanes. El Premi Recull és un premi molt petit, però que té un gran prestigi perquè l'ha guanyat gent que després han estat grans escriptors, com la Carme Riera, per exemple. Aquell any, amb el conte Arriben els ocells de nit, vaig quedar finalista. I l'any següent vaig guanyar el recull amb un relat que es deia Semblava de vidre, sobre una vella professora de piano que col·leccionava figuretes de vidre tan fredes i delicades com ella mateixa. La meva mare, que ja publicava, va animar-me a fer arribar alguns dels contes que tenia escrits a l'editor Àlex Susanna, que l'havia publicat amb ell alguns poemaris. Vaig tenir una sort immensa perquè l'Àlex Susanna, que és un home cultíssim i un gran editor, des de la seva experiència va considerar que en aquells textos meus, irregulars, excessius i qui sap quants defectes més podríem atribuir-los, s'hi veia una veu narrativa amb personalitat. L'editorial Pòrtic em va publicar un recull de contes i jo vaig sortir d'aquell despatx del carrer Marquès de l'Argentera caminant un pam damunt del terra. No em podia creure que veuria els meus contes impresos, que la gent els llegiria.
Aleshores, la paraula escriptora no formava part del meu imaginari. Jo respectava reverencialment els escriptors i em sentia a anys llum de formar part d'aquest col·lectiu. De fet, vaig tardar molts anys a reconèixer-me com a escriptora en veu alta. Durant unes dècades vaig compaginar, com us he dit, el periodisme amb l'escriptura. Com aquell que té un marit i un amant. La literatura era el meu refugi i mai no vaig pensar que podria acabar esdevenint el meu ofici. Fins complert els 40 no vaig gosar deixar el periodisme i mirar de dedicar-me a escriure novel·les per guanyar-me la vida. Mai, en tots aquests anys, però, havia deixat d'escriure. Els anys i l'experiència em donaven una certa seguretat sense la qual crec que la meva carrera literària, si se'n pot dir així, podia haver-se estavellat. És a dir, que també és important això. Ara hi ha una gran fornada d'escriptors molt joves a Catalunya, cosa que evidentment és de celebrar, alguns d'ells amb uns èxits impressionants. Però jo sempre que veig algú molt jove publicant una novel·la que té un gran èxit, em fa una mica d'angúnia, saps? Perquè penso, immediatament ja és l'escriptora tal o l'escriptor tal, i jo penso que haver fet una carrera d'una manera molt lenta i molt pausada m'ha fet millor escriptora. No sé si m'explico, però jo sempre m'he considerat un aprenent. Sempre he intentat que d'una novel·la a l'altra hi hagués un repte perquè la novel·la fos millor. A la vegada és un repte que només detectava jo mateixa i no els lectors, però em servia a mi per aprendre més. Jo trobo que això és important. Fa poc, en el llibre Anhelo de Raíces, de l'escriptora May Sarton, vaig llegir-hi que hi ha dues menes d'èxit quan ets escriptor. Quan crides l'atenció de la crítica seriosa o quan arribes al cor del gran públic lector. Jo gaudeixo encara del segon tipus d'èxit. Tinc una bona comunitat de lectors fidels i extremament benèvols que em segueixen novel·la rere novel·la. Mentiria si dic que no comptar amb el favor de la crítica no m'importa. Sí, de vegades em fa dubtar del meu talent. La crítica no m'ha tractat mai malament, simplement m'ha ignorat olímpicament. Em fa dubtar del meu talent i de la qualitat del que escric, com no podria ser d'altra manera. Però quan trontollo, em tranquil·litza saber que les meves novel·les proporcionen plaer i emocionen molts lectors. I d'altra banda, estic gairebé convençuda que és molt difícil que aquestes dues classes d'èxit que dèiem, entre els crítics i entre el gran públic, coincideixin en un sol escriptor. De vegades passa, però jo crec que poc. Faig una literatura popular, com deia també en Ramon, en el sentit estricte de la paraula, feta per al poble. M'agrada que em llegeixin els lectors més avesats i els més inexperts, els més exigents i els que no ho són tant. M'agrada, això sí, mantenir sempre vigent el repte de millorar, com us deia, d'una novel·la a l'altra. Soc una autora pràcticament autodidacta, amb molts dèficits, per tant, però crec que tinc un bon instint narrador. M'agrada explicar històries, inventar situacions i personatges, crear un món que tingui les arrels en la meva fantasia, tal com feia quan imaginava una casa verda quan era molt petita, per crear una alternativa a una realitat que no m'acabava de satisfer. Per això omplo les meves novel·les de cases amb jardins, frondosos, d'amics inseparables, d'amors dramàtics, de nissagues familiars i de sentiments intensos. També són aquestes les novel·les que a mi m'agrada llegir. No havia pensat, però és veritat que seria recomanable portar una llista dels escriptors i sobretot escriptores que m'han influït més i que he llegit amb més devoció. Dic sobretot escriptores, no perquè jo ho hagi triat expressament, sinó perquè d'una manera natural m'interessa més la literatura escrita per dones. Segurament deu ser pels temes que tracta o per l'enfoc que hi donen. Jo vaig començar llegint Mercè Rodoreda, La plaça del Diamant, quan tenia només 15 o 16 anys. Recordo, a l'acabar de llegir aquella novel·la, pensar d'una manera bastant seriosa, això és el que jo vull fer. Òbviament no ho he fet, però vull dir, assemblar-m'hi. Quan vaig començar a escriure, una editora que vaig tenir em va recomanar la Natalia Ginzburg, que és una escriptora italiana ja morta, que em va orientar moltíssim i que encara ara rellegeixo. Vaig llegir molt Carmen Martín Gaite. Ara la llista seria infinita, però m'agradaria ara parlar d'alguna autora actual, que és la Maggie O'Farrell, que no recordo si és irlandesa o anglesa, irlandesa, oi que sí? La Maggie O'Farrell, que jo crec que és, no sé si l'autora viva més important, però pràcticament,
la trobo meravellosa i a la vegada assequible. Ella ara s'ha fet molt popular amb unes últimes novel·les que són Hamnet i El retrat d'un matrimoni, que es basen en un episodi històric, no? La vida personal de Shakespeare i la de Lucrècia de Mèdici. Però abans té unes novel·les que jo trobo que són molt assequibles. La desaparició d'Esme Lennox, Instruccions per a una onada de calor, Aquest deu ser el lloc, La mà que prenia la meva. Si us agraden les novel·les ben escrites, podríeu intentar-ho. Una altra pregunta que em fan sovint és per què escrius? He assajat moltes respostes elevades, com ara per entendre el món, per conèixer-me millor, i això també és cert, però l'única veritat és que escric pel plaer de narrar. Vull crear històries que emocionin i escriure-les de la millor manera possible. I això és tot. O sigui que aquí acabem. M'agradaria moltíssim haver aconseguit l'objectiu i que algú de vosaltres tingués ganes de llegir o d'escriure. Us agraeixo molt l'atenció, us heu portat molt bé.